Bueno, bona tarda a tothom. Jo fa molt poquet que formo part de l'equip del Parlante, però estic molt contenta d'estar aquí avui. Faré tot el que estigui en les meves mans per no enrotllar-me tant com l'Alfredo. M'agradaria formular la primera pregunta a la Lola. Hem sentit parlar durant la primera taula molt del concepte de comunicació i de les bases teòriques. La pregunta és, quina importància té l'educació i la comunicació en les polítiques públiques d'interculturalitat i quina importància té la educomunicació en una ciutat tan diversa com Barcelona? Bé, jo vaig conèixer el fet del Parlante precisament treballant temes d'interculturalitat, és a dir, que entenc que l'educomunicació treballa molts temes i es poden treballar tots els temes a través d'aquesta eina metodològica i de tot tipus, però en el tema de la interculturalitat, que és un treball a fons de que tota la ciutadania hem d'aprendre com conviure amb diversitat, com conviure amb una ciutat que és diversa dels orígens de les persones, de les conviccions, de religió, edat, tot. Tenim una tendència en aquest moment, jo crec que a tot el món, a polaritzar, i la diversitat no es pot polaritzar. Vull dir, pots polaritzar quan només hi ha gent, diguem-ne, quan pots catalogar la gent en blanc i negre, però si hi ha molts colors no es pot polaritzar. Per tant, jo crec que aquesta mirada de les polítiques públiques que el que intenta és arribar amb això, seria amb un respecte cap a l'altre que és diferent, amb un coneixement, amb un diàleg permanent, etc. El diàleg a través de l'educomunicació, com a eina, em sembla que és superimportant. I també és molt important perquè aquests conceptes, ara em refereixo més al concepte de la interculturalitat, l'hem de començar a transmetre a tots els nivells de la ciutadania, jo crec, i entenc, jo també em passa una mica com a la presentadora, eduque, em costa una miqueta, però entenc que educació i comunicació tot junt i tal, és una eina doncs, molt versàtil, no? per tant per poder arribar a tota aquesta diversitat, és a dir, a tot tipus de públic, no? I per tant, encreuar les dues coses, és a dir, la culturalitat i educomunicació, em sembla una molt bona eina. Què he de dir? Moltes gràcies. Doncs, ara us proposo veure unes imatges d'un dels projectes de sensibilització del Parlante, precisament en temes d'interculturalitat als instituts.